La Generalitat destinarà 26,6 milions d'euros en inversions a les Terres de l'Ebre, una xifra que representa el 4% del total de Catalunya i que és superior a la de l'any passat. La construcció de l'edifici de les delegacions de la Generalitat, el nucli antic de Tortosa i els nous centres d'atenció primària a Amposta i Roquetes seran les principals actuacions previstes. La millora de les carreteres també s'emporta un pessic, amb accions per adequar la C12 i a la via que uneix Mas d'en Verge i Santa Bàrbara. Per comarques, el Baix Ebre és la que rebrà més dotació per inversions, amb més de 13 milions d'euros seguida de la Ribera d'Ebre, el Montsià i, per últim, la Terra Alta.